Tornem al dijous, però ho fem des del jutjat de Llíria. El mal funcionament informàtic ha estat el protagonista esta setmana. I tu, què opines? El tema nou d'ara de totes les notificacions les fem a través d'internet, però se penja moltíssimes vegades les redes, entonces tenim molts problemes. Inclús moltes vegades els professionals tenim més avançat el que és el sistema que ells. Bueno, estem esperant, amb una miqueta de retras, però sí, de moment tot bé. La situació de Llíria és que no pots treballar. No pots treballar. Cada 5 minuts se para l'ordenador, ara tens que enviar a la firma digital al secretari al jutge, no li ha plegat la firma, no podem notificar, les taules, si volen pujar, veràs com estan, els procediments en el suelo, així. Nos han cambiado la nueva versión del Cicerone, nos han ficado dos pantallas enormes que quedan muy bonico cara al público, pero la gente no sabe que no está preparada para ese Cicerone. Entonces el Cicerone lo único que nos va a hacer es que la faena, que nosotros antes en un día podían hacer 30 expedientes, hoy en día uno hicimos 6. En este caso yo estoy en la sección civil del juzgado número 1 y las secciones civiles somos las que más lo notamos porque es donde más volumen hay y donde más atasco hay. Y los procuradores y profesionales, abogados que vienen, son conscientes, porque ellos también están sufriendo esas dificultades con el nuevo sistema, pero ellos exigen que sus demandas, sus escritos sean proveïdos. I no podemos. Mira, la situació esta que s'ha agreujat ara sols és una més. A nosaltres, des de fa més de 10 anys, està aprovat la creació d'un jutjat número 7. Som 6, s'aprova la creació del 7. Se feu l'edifici, s'arriba a dur tot el material, a instal·lar els ordenadors i després de fer tot això, un altre orden, no sé d'on veníem, els d'ací. Ens diuen que ve de Madrid, els de Madrid ens diuen que és d'ací, per falta de pressupost, per falta de voluntat política, el que siga. Més de 10 anys creat, aprovat, i així estem igual. Esperen que vingui la inspecció i tal, ens diuen que portem un cúmul de treball d'un 4-6% més que en tota Espanya. Si damunt ens fiques esto, ens crea ja una indefensió, una desesperació, estem apàtics, estem tots i que no sabem ni el que fer i no ens donen solucions. Que todas las estadísticas avalan que somos uno de los partidos judiciales de más volumen de toda España, pues se ve incrementado. ¿Y cuál sería una posible solución? ¿Qué es lo que estáis pidiendo? Parece ser, según la empresa de informática, que es problema del cableado, que no admite toda la potencia necesaria para esta nueva versión informática. Lo que pasa es que la empresa de informática nos remite a la Dirección General. La Dirección General dice que están trabajando sobre el tema, pero que no pueden hacer nada. No sabemos si por presupuesto o porque no hay ganas de verdad en solucionar el problema. ¿Lo pagamos los funcionarios? Dit que no. Des de la protesta, en València no lo van a implantar per la protesta, perquè no funciona, no perquè tenen que canviar el cablejat i han dit en justícia que això és d'Hacienda, que no tenen diners, així que no té solució. L'únic que volem és treballar, ja està. Ni més sueldo, ni menys... Treballar és l'únic que estem demanant tots, però quan no ens fan cas, estem a sindicats, estem parlant amb tot el món i solucions ens donen ben poquetes. Aguantar. Que vinguem al treball i ja està. Però vinguem al treball i després què? Qui ens va treure els escrits? Quan ve la gent a protestar-nos, qui dona la cara? Nosaltres. No n'hi ha ningú més. No n'hi ha ningú més. Ens sentim molt cremats. Una ansietat que té molt, perquè t'assentes i esperes que l'ordenador deixi de fer aixina. Tot el matí.